Molt bé, doncs ara que en Pipo s'ha fixat en tot el que has fet des que has travessat la porta i has arribat a Catalunya Ràdio fins ara mateix, i ara ens ho explica. Doncs en Carles Reixac ha arribat molt puntual a Catalunya Ràdio, no ha volgut que Cafetó ni Aigua, tenia un periòdico que estava llegint a la secció d'esports atentament i anava mirant-s'ho, no sé si les altres seccions també les mira o no, però la d'esports l'estava mirant a fons. Jo quan he arribat li he dit, home, president, bon dia. I m'ha dit, bueno, ja es veurà, això ja es veurà. És un tio afable, és un tio molt proper, juga molt i és molt de la conya. De fet, després han sortit molts companys de la casa, de l'estudi, Fuentes, Torquemada, i a més segurament també li han dit, president, què tal? Sí, i més el Fuentes li dit, escolta, què fas, que t'has donat boig. Vinc des de les 4 del dematí fins a les 12, clar. I sí, ja no em reconec, diu. Un home com Charlie Reixac, això no pot entendre. Li hem deixat un parell de paranys, jo li he deixat una mongeta aquí al davant, a veure si deia alguna cosa, i un diari... Una mongeta és una monja petita. Sí, una monja. He estat a punt de tocar-la. Una figura d'una monja. I li he deixat un diari, aquí he obert pel Barça i Messi, que se l'ha mirat una miqueta al principi, però poca cosa més. Bé, he recollit algunes de les seves frases. Diu que de petit, com ell diu, es fotia unes pel·lícules i unes mentals pensant en jugar en un equip determinat. Diu que la gent al final s'acostuma a tot. També diu que viuria en un espai d'un quilòmetre quadrat. A la vida, diu, jo tinc por de no fotre el ridícul. En el món del futbol he vist tantes coses que ja no m'extranya res. També ha dit, al món del futbol mai, mai, mai cal adelantar contagiaments. I també, i per últim, l'última frase que he recollit, el Madrid aquest any ha guanyat tots els partits que havia de guanyar. Diu que ha estat 44 anys fitxat pel Barça, potser supera qualsevol dels que ja hi puguin ser, excepte l'Speaker, però bé, més o menys. Li fa molta gràcia això del Cracòvia, perquè mentre el sentia en el perfil que li ha preparat la Mariola, anava rient, i se sentia a si mateix i li feia molta gràcia. Té molt bona relació amb tothom, però és realista i diu que entenc que, pel que fa això de presentar-se a la candidatura del Barça, hi ha molta gent que li fa molts comentaris i amics que li van castar com una cabra. Diu que actualment els presidents tenen molt protagonisme, massa, i ell justament diu que defuig d'això bàsicament perquè la gent des de casa, quan el veu a la tele, no digui que pesat, un altre cop el Charlie a la tele. M'ha agradat molt, Mas, que hagis aprofitat per conèixer molt bé el convidat i evitar parlar del Barça. Per un moment no sabia si estàvem al Tot Gira o al Club de la Mitjanit. Hem estat més de 15 minuts parlant del Barça, fins i tot m'he sentit impregnat i t'he fet una pregunta del Barça, cosa que si em sent algú pensarà que m'he tornat boig, però bé, està molt bé. A banda d'això, Mas, també m'ha agradat molt que l'hagis preguntat al Charlie pel que fa als dilluns a la nit. Gràcies a això hem sabut que treballa una estimada emissora de la competència. Ja està molt bé que els oients ho sàpiguen. Amb el Cruyff, la relació diu que s'ha anat perdent i no sap ben bé per què. Abans jugava a futbol o futbol 7, però ho feia els dijous, diu que després passava 3 o 4 dies fet pols i que això ho ha deixat perquè no pot ser. Bé, ho ha deixat no del tot. Diu que prefereix jugar al tennis una horeta cada dia i un dia a la setmana en bici, però... com sap aplicar bé això de corres de covards, diu que quan toca jugar a futbol el que ha de fer és fitxar gent jove, que són els que corren, i així no cal córrer, i ells ho fan per tu. I una última cosa, i és que el nostre convidat viu bé, viu molt bé. Ara, en pocs minuts, té partit de tennis, així que, nois, si algun dia us pregunten què voleu ser de grans, no digueu res, ni metge, ni arquitecte, digueu Charlie Reixac.